s'aturaran. Arribarem fins al final perquè hi tenim tot el dret del món i perquè a hores d'ara ja és una qüestió de dignitat, de justícia i de llibertat. Salut, república! Gràcies a totes i a tots també per la vostra col·laboració i la vostra comprensió. Nosaltres us hem dit que això seria una festa i ho seguirà sent. Ara, sobre l'escenari de Pinkertons, vinguts de Barcelona, d'aquí, de la capital. Endavant, un cop d'aplaudiment per ells. Esperem que no